Tenien molt treball telefònic, no? I moltes vegades, clar, hi havia trucades que encara que tu veies que tenies 800 trucades per davant, doncs avui havies d'estar, no 2 minuts, havies d'estar doncs 8 o 9 minuts amb aquella persona, perquè realment el millor estava sol a casa, tenia el seu pare o la seva mare a l'hospital que no el podia veure. Llavors, clar, hem fet també moltíssima acompanyament en aquest sentit. Jo, per exemple, que també faig guàrdies d'urgències i el meu centre, que és un PAC, clar, certifiques moltes, estàs acostumat a treballar amb la mort, però certificar tantes morts en el mateix dia, això arribes a casa i dius, ostres, quina sort que tinc, no? Totes les companyes ho parlem, no? Trobem a faltar molt aquell contacte del Manolo que et venia, saps? I et portava el Carmelet i tu li feies el control de l'atenció i parlaves amb ell i com està la seva filla. Aquest contacte directe amb el pacient, que moltes vegades t'expliquen coses que a la família no els hi expliquen. Bueno, curem de moltes maneres, no? Perquè es pot curar, parlant amb la gent, doncs, li pots ajudar. I després està doncs, les cures, els controls, tot això, no? Jo li dic a tothom, és a dir, tinc molta sort de la feina que tinc, tinc molta sort de treballar amb el que m'agrada. Pensa que a la feina estem molt de temps, o sigui, estem moltes hores a la feina. Si estàs fent una feina que no t'agrada, és com una miqueta... Però sí, és això, és l'ajuda a la gent, estar al costat de la gent.